I de bon dia a tothom. Avui, com fem cada 3 mesos, som aquí per donar compte de les dades de passatge de l'MT de Palma. El primer que vull fer és agrair als 700 treballadors que cada dia, en el seu esforç, fan la millor feina possible per donar el millor servei possible a la ciutadania de Palma i a aquelles persones que ens visiten, i sobretot també a l'equip tècnic i a la direcció i al gerent de la MT de Palma, que avui ens acompanya, en Mateu Marcús. Bé, el resum d'aquestes dades d'avui que vos volem explicar és que des de gener transportam més usuaris que l'any 2021. Hi ha hagut un increment d'un 43,59% més durant aquest trimestre, però el més important de tot és que recuperam el 80% dels usuaris entre el primer trimestre del 2021 i el de 2029. Això vol dir que el mes de març ha tancat amb més d'un 80% d'increment de passatge a CMT de Palma en relació amb el mes de març de l'any 2019. El que mos anima a que està retornant la confiança de la ciutadania en el transport públic col·lectiu. Una d'aquestes dades rellevants és la que va poder publicar fa uns mesos, el mes de febrer, l'Institut Nacional d'Estadística, on recorda que després de València, Màlaga i Sevilla, Palma és la quarta ciutat espanyola on més s'incrementa el passatge. Després d'un 57,6 a València, un 57,4 a Màlaga, un 47,8 a Sevilla i un 44,5 a Palma respecte de l'any 2021. Així com van passant les setmanes, el volum de passatge, com deies, cada vegada més similar al d'abans de la pandèmia, com podem explicar en aquestes gràfiques, amb un increment d'un 40% de passatges, més de 2.164.000 persones, i, com deia, que en mes de març, el 2022, les xifres de passatgers han arribat a un 82,42% respecte de l'any 2019. Això vol dir que, com deia, de mica en mica se va recuperant la confiança de la ciutadania en el transport públic i segurament per moltes causes que van lligades especialment a l'increment de contractació. Hi ha més gent fent feina, avui és un dels titulars més importants de la premsa, més gent també recuperant la presencialitat en el treball. També consideram que hi té que veure l'increment de preus de combustible que han viscut aquestes darreres setmanes i, sobretot i especialment, l'arrencada de la temporada turística. La tendència per les línies, lògicament, les de component turístic són les que més s'incrementen. L'AU de l'aeroport amb un 326,55%, la 23 de Serenal, Parc Aquàtic, Plaça Espanya, un 65%, Serenal, la 25, Plaça Espanya, un 134,12%, i la línia 35, Aquarium, Plaça de la Reina, amb un 43,19%. Però també un increment de passatgers a les línies més clarament de barriada. Com per exemple, la línia 3, pot dir que Joan Carles I, amb un 33,71%. La línia 4 de Ses Illetes, Plaça Ses Columnes, amb un 51%. La línia 5 de Rafal 9, Plaça del Progrés, amb un 32,67%. La línia 7, Son Goleu, Son Serra, un 34,24%. O la línia 8, Son Roca Sindicat, amb un increment d'un 29,42%. Aquestes són les informacions que avui vos volíem donar per donar un poc de continuïtat en aquest balanç que anem fent de forma trimestral i poder donar compte d'aquestes dades d'increment del passatge, com deia, que anem recuperant la tendència que vam perdre amb la pandèmia sanitària i que a poc estem recuperant. Moltíssimes gràcies.